Hola, què tal? Hola. Hola, què tal? Si una persona demana una ració de llegums, més o menys quina és la quantitat que li doneu? Un quart per persona. I quant temps la puc guardar a la nevera? Doncs amb una tarrina, tapadeta, 2 o 3 dies li aguanta bé. Si en 2 o 3 dies, perfecte. Gràcies. Si se'l calaix aquell que diuen 0, 5 dies. La llegum és una bona alternativa a la carn, però perquè tingui la mateixa qualitat proteica, hem d'afegir al plat de llegum una mica d'arròs o una llesca de pa integral, perquè li falten 2 dels principals aminoàcids que té la carn. D'aquesta manera podem substituir un dia perfectament un plat de carn per un plat de llegum. I cal recordar que llegums també ho són els pèsols i les faves, però que ens aporten alguna cosa de més a més, que és vitamina C, vitamina A i vitamines del grup B, cosa que ens donarà molta més força al sistema immunològic, elasticitat cutània i és un gran preventiu del càncer en general. Aprofitem la primavera, que és la temporada que hi ha pèsols i faves, i les coses, com la vida, cal aprofitar el moment.